Esparreguera amb la Marató de TL3. Aquest dissabte 15 de desembre del 2018, a les 8 i 10 del vespre, tindria lloc a la plaça de Santa Eulàlia l'enlairada de globus solidaris per la Marató de TL3, enguany dedicat a la lluita contra el càncer. Un acte organitzat per Esparreguera Comerç que es deixaria aquestes imatges tan bufones d'esparregarins i esparregarines de cor solidari, units per tan noble desig, acabar amb aquesta dolorosa malaltia. Debo probar de agua, tengo una boca. No tengo que hablar, viejo. Gràcies per venir, per participar a la Marató de TV3 un any més. En primer lloc, des de l'Ajuntament d'Esparreguera us volem donar els millors desitjos per a aquestes festes i ara us donarem unes instruccions. Hem quedat a les 8, però què haurem de fer? Entre tots ho aconseguirem. Hem d'esperar a que pugin i farem el repic de campanes. Aleshores, quan pugin, ens faran un senyal, faran el repic de campanes i després faran la més grossa. Si voleu entre tots, podem fer un compte enrere. 10, 9, 8, 7, 6 i tots farem l'enlairada. A més, perquè sigui més maco, mirarem a veure si podem aturar els llums de la plaça amb la col·laboració d'un company que ara vindrà per aquí, que també vol fer l'enlairada. I bé, moltíssimes gràcies i res, esperarem 10 minutets o així, d'acord? Gràcies. Ara tirarem els llums i no espanteu. Mira, no se ha caído yo por arriba. Adiós. Adiós.